Hola, bon dia a tothom, bones tardes. Començaré jo fent una introducció un poc per veure per què estem aquí, no? De on surt. No? La meva filla, que té 7 anys, durant una manifestació contra la conversió d'Esport d'Amor en base permanent de l'OTAN, convocada per la plataforma Menorca per la Pau, me va demanar que per què hi ha guerres. No? I li vaig explicar el que vaig poder, que crec que és una pregunta molt mala de respondre. I llavors me vaig ficar a cercar informació per internet. Qualcú s'ha de beneficiar de les guerres, si no, no n'hi hauria perquè tothom perdria. No? Llavors començo a recopilar informació i trobo que les 4 empreses armamentístiques més poderoses del món són d'Estats Units i que van facturar, crec que era el 2021, 263.000 milions de dòlars. Si afegim la facturació de les 5 principals indústries armamentístiques europees, la suma arribava a la xifra estratosfèrica de 350.000 milions. Llavors podien concloure que aquestes empreses es lucren brutalment amb els conflictes armats. Es ve? També cotitzen en borsa i aleshores també podem deduir que s'especula en la compra i venda d'armes. Després també, cercant, també apareixien els fons d'inversió coneguts, com segurament vos sonarà BlackRock, Vanguard i algunes d'aquests fons d'inversió que també inverteixen en guerra, en armamentístiques. I després també cercant, els bancs, que també hi ha bancs espanyols que inverteixen en aquestes empreses que fan doblers amb les armes. Llavors, per donar una altra xifra, entre el top 10 de les entitats bancàries del nostre país han invertit més de 14.000 milions d'euros. Sabien que en aquests moments hi ha en el món no 2 ni 3 conflictes bèl·lics en marxa, sinó 35? Déu-n'hi-do. 35, suposo que són els oficials. Una brutalitat. La guerra és un gran negoci i jo com a mare, com a ciutadana, com a mare, la veritat és que estic regirada. No? I estem aquí com a membres de la plataforma Menorca per la Pau per veure què podem fer en tot això. Per situar-nos, la plataforma Menorca per la Pau va néixer per oposar-se a la fraudulenta guerra d'Iraq el 2003 i ara s'ha tornat a posar en marxa davant la por de possibles represàlies en què es pugui convertir Esport d'Amor en base permanent de l'OTAN. Hem organitzat una manifestació, protestes i cada dissabte a les 12 del matí fem 10 minuts de silenci a les portes de Santa Maria. I avui som aquí, en aquesta estupenda sala d'actes de l'Ateneu, a qui agraïm la seva inestimable col·laboració per dur a terme aquesta taula rodona, per contestar la pregunta que ens preocupa a totes. Són ja en una altra guerra mundial? Els ponents són 3 veus veteranes buscadores de la pau per camins diferents. El diplomàtic, el militar i el no violent. Tots 3 veterans, fet que els dona llibertat d'expressió, espero que sí, i que sí que us convidam a que se sentin lliures. Ells són, per ordre de veterania, el senyor Lluís Alejandre Cintas, general d'Exèrcit i president de la Fundació Illa del Rei, el senyor Miguel Ángel Moratinos, exministre d'Afers Exteriors i actualment alt representant de les Nacions Unides per l'Aliança de les Civilitzacions, i el veterà Martí Olivella i Soler, pacifista per la pau i promotor de la campanya aturemlesguerres.cat. Tindrà cadascú d'ells 10 minuts per contestar la pregunta que ens ha congregat avui aquí. Després farem un torn d'intervencions en qui vulgui participar d'uns 20 minuts per després donar una altra vegada de torn
un torn de 10 minuts més a cada ponent per explicar com podrien construir la pau des de la seva posició i experiència. Després un altre torn d'intervencions i l'Ateneu, com que tanquen a les 9:30, bueno, que ho tindrem en compte, que no ens hagin de fotre fora. I també hi haurà una lluminosa sorpresa final per part dels escoltes de Menorca. Moltes gràcies, Aina.